falso, pensa que el día de hoy es lo realmente importante. No saben cómo arribaré, vaig cap endavant, yo no paro, no. El poquet que tinc tot és de debò. Tinc un maquinot i pots venir amb mi. On el temps no té sentit, on el teu rellotge ja no fatic. On medim les coses d'aquí a l'infinit i pots venir amb mi. Per viure un nou matí, potser lo nostre encara no està escrit. O potser sí, o potser sí, eh.